Nosaltres no podem ser de cap manera responsables d'haver arribat a final de l'any 2023 sense la creació d'una taxa. S'havia d'haver fet feina molt abans, s'havia d'haver estudiat com aplicar-la i s'hagués pogut aplicar de forma progressiva. Nosaltres no podem ser còmplices en cap cas d'aquesta pujada de càrrega fiscal en els ciutadans de Mont.